Ara mateix passarem, és Màgic Andreu, és el Màgic Andreu, molt conegut a Catalunya. És voluntari, va dues vegades a la setmana a la unitat d'oncologia infantil de la Vall d'Hebron a fer riure els nens que tenen càncer i els seus pares. El convido a veure el reportatge, sisplau. Segur. Mira, saps què farem? Saps què farem ara? Agafarem aquesta i aquesta, les dues. Bufa! I ara digues, abracadabra, pata de cabra! Uf. O això és molt difícil. Torna a bufar. Pain. Sense nana. I on t'has... A veure, el nen aquí, entre cometes, es fa adult. El nen aquí és diferent. El nen aquí s'endureix. Hi ha nanos que tenen 7 i 8 anys i sembla que en tinguin 20. Inclús la manera de parlar, no? Saben el que els hi passa, saben que és una bomba, saben que és un catèter, saben... juguen amb allò que... que de vegades els hi fa mal, no? I ells estan superconscienciats, no? I, bueno, és flipant de com el nen ho porta, amb quina força, amb quin humor i amb quin aguant. És increïble, s'ha de veure, eh? Jo des de que vinc aquí, el meu quadre de preferències s'ha anat a terra, és un altre. Ara tu, fes màgia, tu. Toma! Molt bé! Nosaltres no som mags d'aquests que... merlinescos. Però sí que amb la nostra màgia podem ajudar els metges a que tot funcioni millor. I el seu paper dintre de l'equip és, a través de la màgia, pues, actuar davant d'una sèrie de sentiments o de sensacions, tal que pues, a vegades no interessa que estiguin presents o que, si estan presents, pues, afectin el menys possible. Aquesta no, eh? Bufa. Molt bé, no en parlem més. Aquesta tampoc, no? Aquesta me la quedo aquí. Això és un barret de copa. Tu tens molta imaginació. Sí. Agafo la bola, la poso aquí. Què t'agradaria que un mag tragués d'un clàssic barret de copa? Un conill. Home, un conill, un conill, un conill. Mira, vaig intentar-ho. Vareta màgica, dóna-li un toc amb la teva vareta. Xas! I ara fem això. I un conill! Mira, molt bé, que no la vegi jo, que no la vegi jo, Michel. Posa-la aquí dintre, Michel, que no la vegi jo. Atenció, mira què fem, Michel, mira què fem. L'agafem i la posem a dintre. Atenció. Atenció, aquí dintre. I ara... mals de ventre, estan amb la quimio, no acaben de menjar bé. Entres en un moment, el pare comença a riure, el nen li desapareix a mal d'estómac, es menja un plat d'espaguetis a darrere. Bueno, si això no es màgia, no sé... Un, dos, tres, ja! Chupi, chupi, muy bien, pues així ho heu de fer. Atenció, eh? I mireu la rata, eh? Un, dos, tres, ja! Chupi, chupi, canvi. Huachuquei, nyaca! És aquesta? Sí. Sí, és aquesta. I procurem que la seva estància aquí sigui cada vegada més tranquil·la i ells adoptin unes forces interiors degut a lo que els hi produeix la màgia que els hi fem i fins i tot a nens que ja comencen a fer màgia i es passen el dia només pensant en entrenar, en fer màgia... Tres cubilets. Agafem l'esponja i la posem aquí. El tapem, fem així, i l'esponja ha baixat. Toma! Per mi em preocupa tant el nen com el pare. A veure, el nen em preocupa per l'enfermedat, no? Però el pare per la seva situació, per la seva situació psicològica. Des que està con ell, le gusta mucho más. Practica mucho más, aprende mucho... Mira por internet, Magic le ha regalado libros, DVDs, todo, y con él, está, vamos, a las enfermeras las tiene locas, las deja a la boca abierta. Ahora voy a ver lo de eso yo. Tope, se me eche, y escalda. Nen, nen, vaya crack. Y la verdad es que es una alegría cuando ve. Totes les activitats que es fan aquí en l'hospital alegren molt els nens i ho fan tot molt, molt més fàcil. Tres salchitxes, solo una pita. Esta no pita. Esta tampoco pita. ¿Cuál es la que pita? Bien! Això són injeccions amb pa amb tomàquet, no? Et diuen gràcies perquè, escolta'm, aquest dematí estava... Però, nen, no sé què ha passat, que des de que heu arribat vosaltres... Doncs això està funcionant. ¿Dónde está la que pita? Venga. Pero te lo he dicho antes, esta no pita. Esta tampoco pita. Esta es la que pita, esta es la única que pita. No te enteras, ¿de dónde eres?
¿De dónde eres? De Tenerife. Va, claro, siempre vais una hora menos. Sí. El veus amb ell, pues com en un moment determinat al tallar una corda, al fer veure que talla el tubo d'un gotero o que una carta apareix on ningú es pot imaginar que pot aparèixer aquella carta, pues com canvia la cara d'aquella criatura, com canvia la cara de preocupació d'aquells pares i fa que els nivells d'angoixa, de por, d'incertesa disminueixin. ¿Tú te crees que tienes dos bolas aquí? No. No, tengo una. ¿Tienes una? Da la vuelta a la mano. Abre la mano. ¡Ah! Nosaltres som riure, sense fronteres, per això diem som i sabrem. Intentem fer somriure. El somriure és la distància més curta entre dues persones. Aquí pensa que hi ha gent de tot el món, però en canvi amb un somriure ens entenem, no? I aquest és l'idioma que nosaltres fem servir. Eh?